En primer lloc, gràcies a l'organització, gràcies al Gerard per convidar-nos i gràcies a tots vosaltres per venir. No us negaré que quan vaig rebre el correu del Gerard convidant-nos a aquesta taula rodona amb el Simon i la Núria, em vaig quedar una mica què està passant, i de fet us demano disculpes perquè aquesta pantalla és molt gran i la meva presentació no és tan gran, però us demano ja aquestes disculpes. Però em vaig quedar amb aquesta sensació de què està passant, em vaig quedar bastant sobtat i us explico una mica el context. No? I és que jo, per exemple, jo fa un any estava en un canal de YouTube que amb prou feines arribava a uns 500 seguidors, que la majoria eren familiars, amics i coneguts. De fet, doncs, fa un any estava treballant al Cosmo Caixa, estava fent divulgació a, per exemple, doncs, nens petits que el que volien era tocar el bloc de gel, que no podien perquè estava tancat i devien d'escoltar-te. Nen, que el sol és una estrella, que igual que les que veus allà dalt, que no toquis el bloc, escolta'm. Fixeu-vos que és un públic que també és molt motivador i és molt il·lusionant, però els que sou pares suposo que ho entendreu millor, que no sempre és el més agraït possible. I ara trobar-me que ens conviden a una taula rodona doncs, amb referentíssims com la Núria Haro o el Simon Pereira o la Ned Klinkert, ens vam quedar una mica sobtats. I em preguntareu, i ara per què aquest noi ens està explicant això? No venia a explicar de normes fregides? Doncs bé, em van demanar una mica que expliqués aquest exemple de la nostra experiència, i per mi la nostra experiència també és una mica explicar la nostra història. I doncs, en aquest exercici no només he intentat ser una mica sincer, sinó que el que pretenc és una mica, explicant-vos la història, amb una mica d'esperança també fer-vos riure, és trencar una mica la distància que m'imposa aquest faristol que tinc aquí davant entre vosaltres i jo. No? Intento fer-vos veure que realment ara ja estic nerviosíssim, tinc un síndrome d'impostor increïble i tot i així aquí estic intentant explicar-vos el tan bé com puc. I ara amb aquest missatge haureu vist que jo, que estic aquí mateix, podria ser perfectament algú de vosaltres, podria ser perfectament els vostres fills, els vostres nebots, els vostres amics, i potser creuríeu una mica més en mi, tindríeu una mica més de confiança, veuríeu aquest noi no m'està amagant res, aquest noi no em vol enganyar. I fixeu-vos que aquest missatge que us estic enviant ara d'aquesta proximitat és una cosa doncs, que en comunicació científica també pot ser bastant útil. I, per exemple, vull posar un exemple que és molt conegut, que és l'streamer famosíssim, que és l'Ibai Llanos, que és un noi que té un talent increïble, que ha fet un esforç brutal per arribar on està, a ser un streamer que el coneix el món sencer, però que el veus anant a fer una entrevista al Lionel Messi i el pobre està amb la mà que li tremola dels nervis, preguntant-li, Leo, com, que no pot. I tu el veus i dius, aquest noi podria ser jo, aquest noi? Vull que li vagi bé. Aquest noi està sentint exactament el mateix que estaria sentint jo. I de sobte, vols que li vagi bé. Aquesta proximitat doncs, l'han utilitzat, doncs, per exemple, streamers d'èxit i és una mica el que intentem fer nosaltres també en Neurones Fregides. El que intentem és crear un contingut on nosaltres ens mostrem com a nosaltres mateixos, com som. I d'aquesta manera, intentant no amagar-nos, creiem que podem fer arribar el missatge doncs, una mica millor. Tenim també la sort doncs, que som joves, som una mica gamberros i que també tenim molta motivació, molta passió i això també quan ho transmetem doncs, creiem que es nota una mica, almenys creiem que ens ha funcionat bé fins ara. Però també no m'agradaria deixar clar que nosaltres no som uns influencers i que aquesta proximitat, aquesta informalitat que estic posant ara mateix, no és rival de la rigorositat. Som conscients que el contingut que fem doncs, és un contingut que ens falta molta experiència, és a dir, fa potser un any i mig que estic divulgant ciència i tenim moltíssim d'aprendre, per exemple, doncs, els nostres convidats. Però tot i així, el que no tenim d'experiència ho posem de convicció. Tenim moltes idees, tenim molta motivació, creiem molt en aquesta ciència. De fet, som una generació que hem crescut en un món que no ens representa, que tenim té molts problemes amb els quals nosaltres no estem gens d'acord i doncs, que volem criticar, volem analitzar i volem reivindicar i volem fer-ho amb la ciència com un pilar central d'aquest canvi en la societat. I això és una mica el que reivindiquem. I per això us dic que aquesta experiència doncs, la suplim amb aquesta motivació. També som una generació doncs, que ha crescut amb aquestes xarxes, amb Twitter, Instagram, per bé i per mal, la joventut. I aleshores som conscients que les xarxes socials, com ens deia molt bé, cremen, les xarxes socials negocien, treuen benefici de la vostra atenció i bé, no estem 100% còmodes amb això, però són les regles del joc i sabem jugar-les.
Si volem, nosaltres el que busquem quan creem contingut és que tu vegis un tuit, un post, i diguis, mira, no coneixia això, però ara vull saber-ne més. El que volem és cridar l'atenció, és fer contingut cridaner. Malauradament, en el món del fast food de les xarxes socials, és el que fa falta. I això, no me l'interpreteu, no em refereixo a cedir el pescaclics, no em refereixo a perdre rigorositat. I per fer-ho, us poso un exemple, primera diapositiva, que és aquest fil d'aquí a l'esquerra, que és de Ciència Oberta, que són uns companys de Neurones Fregides, que van fer un fil que era excel·lent, divulgativament parlant, científicament parlant, on explicava els motius que defensen l'experimentació animal en ciència. I ho feien donant punts que no sabien, que jo personalment, que tampoc estic en el camp, no havia llegit mai, i que era un fil excel·lent. Però el més important és que el que van fer va ser penjar-ho en un moment adequat, en el moment en què hi havia la polèmica del parc científic que estava experimentant amb aquests gossos Beagle, que els animals, doncs, els Beagle són molt cookies i la gent li susciten doncs, molts sentiments. El fil era excel·lent, era boníssim, però si l'haguessin penjat en un altre moment segurament no hauria tingut ni la meitat d'interaccions. Això em refereixo a aquest tipus de coses. No es tracta de perdre excel·lència, no es tracta de perdre rigorositat, sinó de saber les xarxes que volen i de saber oferir-los. I una manera de fer-ho, per exemple, és trobar el moment adequat. O, per exemple, doncs aquí escombro cap a casa, demano disculpes, quan al moment de la fúria pel paraulògic estàvem tots enganxats jugant al paraulògic, doncs quina millor oportunitat per parlar de matemàtiques i combinatòria amb les lletres del paraulògic. Doncs fixeu-vos no, que el que busquem una mica és trobar aquest moment, conèixer les xarxes, llegir les xarxes, viure dintre les xarxes. I, per exemple, quan va néixer el nostre projecte, el que vam veure és que les xarxes el que demanaven era comunicació científica en català. Vèiem que no hi havia un buit enorme. Hi havia iniciatives molt bones, no vull menysprear la feina que es feia, iniciatives molt bones, i també hi havia uns quants creadors de contingut, però eren pocs i estaven bastant dispersos. La plataforma Neurones Fregides va néixer una mica per aconseguir aglutinar aquests projectes i el que ens vam trobar quan ho vam proposar és que era una proposta que ressonava molt bé amb el que demanava el nostre públic objectiu. Però no només això, i això també va en fase amb el que us estic explicant. És important el moment, és important saber llegir les xarxes, però també és molt important que la proposta, quan va arribar, el que vam veure no era un tuit o un post i ja està. Vam veure una proposta que era sòlida, que tenia un rerefons, que hi havia altres projectes, que ja tenien feina darrere, i hi havia una proposta on ells podien confiar i on tenien l'incentiu per donar-li aquest botó de seguir. Per tant, no és només saber llegir les xarxes i saber què demana, què vol, sinó també és rigorositat, excel·lència, saber del que parles. I això és on podeu aportar moltes coses vosaltres, que sou els investigadors. Des d'aleshores, doncs, quan vam fer aquesta proposta, se'ns en van una mica de les mans. I de fet, aquí m'ha fet gràcia penjar el nostre moment de reacció, que en un cap de setmana vam tenir 20.000 seguidors i no ens ho creiem, i estàvem flipant, dient què està passant aquí. Se'ns en va de les mans totalment, i és cert que des d'aleshores no hem aconseguit aquest boom inicial de llegir aquell moment de trobar bé les xarxes, però estem seguint fent feina, creiem que està funcionant prou bé, estem fent contingut amb cara i ulls, i un bon senyal d'això és que estem aconseguint que s'estiguin creant nous projectes de divulgació ja íntegrament en català, o que projectes que abans divulgaven en castellà s'estiguin transicionant al català. Sense una xarxa de divulgació que visibilitzi que és possible fer aquesta recerca divulgació en català, o que aculli i que permeti potenciar aquests projectes, potser no seria possible. I aquí ja arribo a la darrera part que us vull explicar, i és que no pot ser que això ho estiguem fent nosaltres. Nosaltres, que estem... Sí, on està això? Ai. Ara, perfecte. Nosaltres som uns quants d'aquests d'aquí, som molta gent. Nosaltres, en Neurones Fregides, som estudiants, som tècnics, som investigadors, alguns treballem en comunicació científica, però el que em refereixo és que tots nosaltres, la comunicació científica no és la nostra feina principal. La majoria de nosaltres ho fem com un hobby, ho fem perquè ens motiva, ho fem perquè ens encanta, ho fem perquè ens apassiona la ciència i per això que us estava explicant abans. Però ara que hem evidenciat que aquesta proposta és necessària, que aquesta proposta té un públic que té un impacte, realment volem que això es quedi en mans de quatre motivats com nosaltres, que fan això una mica doncs, per amor a l'art.
Fixeu-vos-hi que si ho deixem això amb quatre persones motivades com nosaltres, el que aconseguirem és que aquestes persones es cremin, aquestes persones acabin cansant-se, acabin decaient, i aquesta proposta doncs, quedi en no res, i haguéssim perdut una oportunitat increïble i perfecta. Aleshores, és moment, com dèieu molt bé, també ho estàveu dient abans, i ressona amb el que dèieu, és moment de tenir recolzament de les institucions, tant públiques com privades, per invertir en aquest nou tipus de comunicació. Perquè no us ho negaré, no? En Neurones Afegides tenim les nostres frustracions, els nostres moments baixos, on sentim que no donem l'abast, i que estem fent la feina que hauríem de fer moltes persones més. Però ens encanta i no passa res. Però bé, ara sí, ja acabo, i només m'agradaria acabar amb unes quantes preguntes. No? Realment, com volem que es faci aquesta transició a la nova comunicació digital? Volem que es faci en mans de això, quatre persones que ho fan per amor a l'art, o volem alguna cosa més? Què diu això de la cultura científica que volem que hi hagi a la societat? No? Realment, si no hi imposem i no hi invertim, fins a quin punt ens podem queixar després que no arribi el nostre missatge, per exemple, a les xarxes? Bé, no ho sé, són preguntes que no sé respondre, us les deixo una mica en l'aire i també us deixo unes petites conclusions i amb això més o menys acabo la meva intervenció. Moltes gràcies.